Anem a treballar junts amb la tècnica de la imitació. Respira profundament, relaxa't i somriu. Comencem. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. Em desperte prompte. Em desperte prompte. Em desperte a les 7. Em desperte a les 7. Apague el despertador. Apague el despertador. Em costa alçar-me. Em costa alçar-me. Em quede al llit uns minuts. Em quede al llit uns minuts. M'alce a les 7:15. M'alce a les 7:15. Obric la finestra per a ventilar. Obric la finestra per a ventilar. Me llave la cara. Me llave la cara. Prepare el desdejuni. Prepare el desdejuni. Prenc un bol de llet amb avena. Prenc un bol de llet amb avena. Prepare l'esmorzar. Prepare l'esmorzar. Embolique l'entrepà. Embolique l'entrepà. Arreplegue la cuina. Arreplegue la cuina. Mire un poc les notícies. Mire un poc les notícies. Me llave les dents. Me llave les dents. Tanque la finestra. Tanque la finestra. Me pose desodorant. Me pose desodorant. Me pose crema. Me pose crema. Me pentine i me pose colònia. Me pentine i me pose colònia. Prepare la meua motxilla i les claus. Prepare la meua motxilla i les claus. Me pose la roba i guarde el pijama. Me pose la roba i guarde el pijama. Isc de casa i marxe a treballar. Isc de casa i marxe a treballar.
Aprendre valencià no és impossible. Aprendre valencià no és impossible. Repeteix aquesta pràctica 3 vegades per setmana. Notaràs com millora la teua fluïdesa. Pots comentar com t'has sentit. Si veus útil aquesta pràctica, subscriu-te perquè em pujaré més. Si t'agrada la tècnica, comparteix. Continua practicant. Continua parlant en valencià. Ens veiem en el proper vídeo.